future is coming on. I ain't happy, I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. Doncs sí, l'actualitat del Clot Atlètic ens va deixar una derrota. Avui comencem amb això perquè tenim els dos convidats d'excepció aquí. No va poder ser una derrota contra el Guinardó 4-2, però bueno, un partit que almenys vau marcar 2 golets i bé, no? Sí, no, com diria aquell, no hi mal que por bien no venga. De fet, fins i tot en els últims minuts, ara parlar a l'Oriol, perquè jo vaig ser suplent, per començar per aquí, però sí que en els últims minuts fins i tot el rival es va quedar amb 9 jugadors, hi va haver possibilitat de remuntar i bueno, almenys tot i no fer una bona primera part, sí sembla que a la segona doncs van poder arreglar-ho, i jo estic molt content per l'Uri, perquè ara ens ho explicarà. Ell feia ja mesos, em sembla a mi, que no 7 mesos ja, que no jugava per una fascitis i va tornar i a un gran nivell. Sí, Déu-n'hi-do. Home, s'ha de dir que la segona part la van guanyar 0-1, o sigui que al final està molt bé. El 4-1 va acabar la primera part, però bueno, la segona van mantenir la porteria a 0, cosa que no passa sovint, i van guanyar un gol de penal minut 85 o així devia 89. Ser minut 89 i el 3-1 al 42. Sí, com diu el Víctor, la veritat que els últims 5 minuts vam tancar el Guinardó a la seva àrea, el passa ja no va haver més temps per fer per intentar l'empat. Els 2 gols de Martí Filella Fainé. El nostre crac de l'equip, doble per cert d'Andrés Iniesta en els anuncis, no és broma, no és broma, no? Es dedica a això, a ser doble de malabarismes. El que no sap fer Andrés Iniesta amb la pilota ho fa ell, però no ens ha portat gaire sort, és el millor de l'equip, no? Però mira, la resta no acompanyem. I la veritat que amb aquests 2 gols es situa Pichichi de l'equip aquesta temporada, i bueno, a falta d'un partit tenim allà una rivalitat entre Martí i Edu, que és el davanter centre, i bueno, estan a un gol de l'altre, a veure com acaba el tema. Veiem que al Guinardó li van expulsar a Bruno Salvago. Sí, el Martí va provocar el penal, em sembla, amb el xut, hi va un xut i el defensa sota la línia doncs va tocar amb el va aturar amb la mà. Molt bé. Veu jugadora a les 10 del matí, Déu-n'hi-do. Calorets. Convocatòria a quina hora? A les 9. A les 9 allà. Ostres, feia temps que no jugàveu a aquesta hora, no? Jo estava amb el cafè a la banqueta perquè encara dic, si arribo a sortir del minut 1, i potser això és una arma que em sembla que fa servir el Guinardó, li va dedicar un especial a l'esport català fa uns mesos sobre que era l'equip més matiner de jugar el diumenge a les 10, i home, no crec que ho facin expressament, però crec que ells ja s'han adaptat i juguen bastant amb això en el seu camp, en agafar el rival una miqueta adormit. Doncs no aneu últims, aneu penúltims. Important, ara. Important, els últims són l'Hogar Extremeño. S'ha de dir que aquesta jornada juguem contra ells. L'últim partit de Lliga, o sigui que ens juguem l'última plaça. Bueno. Així que convidem a tothom del club que vulgui venir. I tant, ja ho sabeu. Sí. A més, a les 4:45 al Clot de la Mel. És una mica derbi perquè l'Hogar Extremeño fins la temporada passada jugava al mateix camp i sempre ha sigut una mica si hi ha algun derbi del barri, doncs ara no perquè s'han traslladat, però sempre havia estat aquest Clot Hogar Extremeño. Caram. I ha pujat el Sants, no? Pel que sembla, 79 puntets, molt superior al Sants B, i segon farà play-off el Canyelles. Tot sembla indicar que farà play-off el Canyelles amb 64 puntets. El Sants està campió, jo crec que fa ja un parell de jornades, em sembla que només ha empatat un partit només, i no, la veritat que ha fet una temporada espectacular i res a dir. Un equip tan bo. Hi ha noms curiosos, per exemple el tercer és el Virex Niigata Barcelona. És un club molt curiós, jo li vaig dedicar un reportatge. Són una escola de jugadors japonesos que venen aquí i fan una mica un Erasmus futbolístic. Els porten aquí, els ensenyen una mica l'idioma, 4 coses, i doncs això, i a més juguen a futbol, i pel que vaig parlar amb ells, la seva intenció és a poc anar creixent. De fet, ells esperaven en pujar aquesta temporada, sembla que no podrà ser, però la idea que tenen, perquè ja ho han fet altres vegades, el Niigata és un equip, és japonès, està a la primera, i crea com aquí el Barça que crea escoles, doncs les crea. Tenen una a Singapur que ja està a la primera divisió de Singapur, tenen una altra a Cambodja, i van obrir aquesta al futbol català, i la seva idea és a poc anar portant jugadors japonesos per anar pujant de categoria. És molt curiós. A més, és molt curiós també perquè els entrena el seleccionador català, el Toni Almendros, sí? I el seu segon, Jesús Dorado, si no m'equivoco,
i es nota, entrenen normalment a quarta, que s'entrena 2-3 cops i ells 2 cops per setmana. ells entrenen 4 cops a la setmana, tenen sortides de pilota assajades com els equips grans. És molt curiós el cas d'aquest equip. Tots són jugadors joves? Sí. Molt jove, jo crec que per sobre de 25 no devia haver-hi cap. No. Caram. I la veritat que gran part de l'equip és japonès, excepte el porter sí que el recordo que era d'aquí, i no, la veritat que jugaven un futbol espectacular, molta passada, molt joc calmat i la veritat molt bona gent també. I per acabar l'anàlisi d'aquesta classificació, el 4 Barres retirat a la jornada 15 i la Salut Peragol retirat a la 22, amb 9 i 6 punts. Haguessin quedat també ultimíssims, però suposo que per falta de gent, no? I també per falta d'ambició. Una llàstima perquè a més són equips, diguéssim, de la nostra lliga, no? I són equips que a més el 4 Barres el van guanyar perquè la primera volta encara no s'havia retirat, i la veritat que ens hagués agradat competir contra ells un altre cop perquè al final, com he dit, no són rivals on diguéssim tot està molt més igualat, i és una llàstima que s'hagin de retirar els equips per falta de gent o per falta de pressupost. 4 Barres, per cert, equip del barri, equip que té una secció de futbol sala que encara segueix. De fet, em sembla que aquesta va ser la primera idea. L'equip de futbol sala els hi funciona molt bé, però sembla que quan es van atrevir a fer el sala a futbol 11 no va acabar de quallar. Quan portes moltes derrotes, nosaltres fem broma, nosaltres perquè tenim més moral que l'Alcoyano, però no és fàcil de gestionar un equip que sol perdre habitualment, i sembla que en aquests casos no va acabar de quallar la idea. Bueno, acabant ja el repàs, aquesta setmana tenim un partit vital, com heu dit, a les 4:45. Animem a tothom que vingui del barri, al municipal del Clot de la Meu. És pràcticament l'últim partit de la temporada o penúltim? L'últim, ja s'ha acabat. Sí. De la temporada regular, sí, després suposo que L'últim farem partit de Lliga, amistosos després ja i- entrem en època d'amistosos, pretemporada, provar nova gent, que també si algú vol provar... Important, això. És bon moment per intentar-ho, i l'últim partit de Lliga ja esperem ser penúltims. Bueno. I la taula de golejadors del Sants, 22 gols, Jordi Sugranyes Otano, del Sants. 25 partits jugats. No em diu res, no sé. Jo no els coneixem. quan hem jugat contra el Sants, la sensació era de superioritat absoluta. D'aquests equips que dius no tens res a fer-hi. Mira, el màxim golejador del Clot Atlètic, Eduard Gangoso Espín. Ara mateix això està actualitzat? Sí. Ara mateix seria Martí Filella. Martí Filella? Amb els 2 gols que va fer aquest cap de Tens raó, setmana. Martí Filella, 7 gols. Un de penal, 24 Aquest diumenge. 24 partits jugats, i el segon és el que us he comentat ara, l'Eduard Gangoso Espín, amb 6 i un de penal. Sí. Sí. Els dos homes gol. De fet, no és per criticar-lo, però una de les coses que ens ha faltat aquesta temporada crec que sobretot ha estat la falta de gol, no perquè ells no ho hagin fet bé, sinó perquè algú els acompanyés, no? Hauria un home Totalment d'acord. que a vegades jugaven bé, però que deies, a vegades falta una miqueta, un gol, un plus, no? Jo crec que aquesta temporada també ha estat bastant difícil perquè al principi van tenir unes baixes sensibles, o sigui, un dels millors centrals que teníem, el Borja, va haver de deixar el club, el Toni també, que és un davanter que promet gols per temporada, tampoc ha pogut seguir, i clar, amb aquests hàndicaps, la veritat que hem tingut problemes aquest any per veure porteria. Molt bé, ara farem un repàs jugador per jugador i vull que em digueu l'evolució i com heu vist la seva temporada. Ireneu Aimí López. Home, jo crec que l'Iri és un tio que sempre compleix. La veritat que no pot venir a tots els entrenos per feina, però és una persona que sempre es compromet a venir als partits, i la veritat que els minuts que juga compleix a la perfecció, i jo crec que ha estat al nivell de sempre. Julià Borrallo Clavero. Sí, a la línia de l'Iri és un jugador molt capacitat, molt bo, molt potent, el pots posar a totes les posicions, jo l'he vist des de central a davanter centre i fent-ho igual de bé, però el problema una mica és que ella per temes de feina també l'hem vist molt poc aquesta temporada. Si busques les estadístiques, que haurà jugat 2-3 partits. 3 partits jugats. Clar, és el problema. Aquí s'ha de sumar regularitat. Antonio Cabezas Cubero. És la persona que et deia abans, el Toni, que per motius de feina també aquest any només ha pogut venir als partits de diumenge o de dissabte pel matí, i que és un davanter que sempre els 6-7 gols per temporada et feia, i clar, aquest any l'hem trobat a faltar. El germà de Dueixo, José Cabezas Cubero. Sí, un dels clàssics, un dels fundadors del Clot, un home diria, de vestuari, no? Un home que no crida mai, no el veuràs mai aixecar la veu, però és una miqueta de les ànimes de l'equip, no sé si és el segon capità o tercer, i li agraïm molt a la gent com el Toni, com el José, per cert, perquè
ells, i juntament amb els altres, amb els més veterans, són els que, doncs, tot i ser un club perdedor, ho hem de dir així, doncs, mantenen viva la flama, no rendeixen, i tots els temes més bruts de despatx, de tema de camps, no? D'àrbitres ho gestionen i ho porten. Tot això, que és un pal, ho hem de dir, i ells ho porten a la perfecció. Molt bé. Joan Camps Garcia. Sembla que estem passant llista de la gent que no ha pogut venir aquest any, encara. Però igual, el Joan també treballa fins tard a Granollers i és difícil venir als entrenos. També va sortir d'una lesió l'any passat de turmell, si no recordo malament, i aquest any ha pogut jugar, em sembla, 1 o 2 partits. Per cert, el Joan, amic de la casa, de la ràdio, ve habitualment i col·labora perquè és poeta també i en algun programa de la casa ja ha participat. O per determinar, si no em falla la memòria, em sembla que sí, amb el Sergio. Sí, em sembla que sí. Aviam si aquest dia és Carlos Carrión Castro. També? Tampoc bé? No, sí, home, Carlos, un bulldozer, un dels nostres millors jugadors, fitxat aquest any i està donant un rendiment increïble. De fet, no és per presumir, ex del Júpiter durant molt de temps. De fet, la temporada passada fins i tot l'entrenador del Júpiter, el Juanjo García, li va dir: ¿por qué te vas con esta gente? Vente aquí a probar ni que sea con nosotros. Ell no és, ara mateix el futbol no és una prioritat com per estar a més nivell, i per això vam nosaltres, i ha rendit d'una forma, jo crec que espectacular. Molt bé. Martí Filella Feiner, ja hem comentat aquest, el killer, no? El killer, el crack, el doble d'iniestes, i no, la veritat que un dels fitxatges de l'any. Molt bé. Eduard Gangoso Espín. L'Edu també és l'altre davanter que s'està jugant al Pichichi amb el Martí, i la veritat que l'Edu també aporta moltíssima feina de pressió a la defensa rival, i els seus 6-7 gols, i millor jugador de la temporada passada, triat pels companys, o sigui que també tot un crac. Estem fent un homenatge a tota la plantilla, Manuel Izquierdo González. Un dels altres fitxatges d'aquesta temporada, un noi jove, em sembla 20-21 anys, boníssim, també com el Carlos, ex del Júpiter, i es nota quan et ve gent d'equips que ja ha jugat a equips grans, es nota la tècnica, com es posicionen al camp, ajuda moltíssim. Jaime Lafuente Casañas. Bueno, Jaime per mi és la persona que em va portar al club, i clar, jo com a porter i ell com a central, la veritat que tenim molta relació, i és un tio que cobreix molt bé les esquenes, molt contundent, i que fot caràcter a la defensa. La veritat que es va molt bé. Molt bé, ara crítica o en virtut davant Oriol Martínez Cabero. Aquest és el millor. Gran porter, no, i ara en sèrio, tant ell com l'Arian, que és un dels altres porters que tenim, és de lo millor, jo diria, que tenim a l'equip. Tenim una porteria que ja voldrien molts equips de quarta, i m'atreviria a dir de tercera catalana. No t'ho dic perquè estigui d'aquí, jo sempre ho he pensat. La porteria és una cosa espectacular. Tant ell com l'Albert, que ha estat lesionat, com l'Ari, són grans porters que han estat en equips més grans, i això es nota. El que passa que no marquem un gol ni a l'arcoiris, tu. Ara fem la contra. Víctor Cervantes Belmonte. No, jo crec que el Víctor, des de l'any passat que va arribar, jo crec que ha mantingut també un nivell boníssim de lateral dret. La banda dreta és seva, corregeix molt bé també l'esquena, molt pendent sempre del seu davanter, també parla molt amb el porter i amb els defenses, coses que és molt important, i jo crec que el lateral dret titular de l'equip, i que em perdonin els seus companys. Fa poques setmanes va marcar, oi, Víctor? No. Quin Víctor va ser? Que el gol està penjat a YouTube. Hi ha un gol penjat a YouTube del Clot Atlètic. Bé, no, meu no pot ser. De fet, t'anava a dir que tot el que he dit és mentida, perquè si tinc un dels meus grans defectes és que no hi ha manera quan arribo a l'àrea no hi ha manera de marcar, és desesperant. Potser vas veure l'ocasió fallada que vaig fallar, claríssima, contra l'Ibèria, l'últim empat que vam fer, que ens hagués donat l'1-2 i que vaig tirar el ninot, i una acció que em porto setmanes aquí clavada al cervell, tu. Seguim amb el repàs. Aviam qui venia ara. Sergio Navarro Castillo. Bueno, el Sergio és una altra persona que va entrar al club per meva, el vaig portar jo, i la veritat que aquest any igual no ha jugat tot el que li hagués agradat, però la veritat que sempre que surt li fot moltes ganes, fa molts quilòmetres corrent, i la veritat que es nota quan el tenim al mig del camp. O sigui que la veritat que un jugador número 12, diríem,
amb molt bones condicions i amb molta aportació. Marcos Santiago Olivares Sobrino. Sí, és en la línia dels bons jugadors, que aquest noi no ha estat per tema de feina, sinó per una lesió, que es va fer una fissura al peu, em sembla. Ha estat molt de temps fora i clar, és el que diem, som bons jugadors de veritat, no som, jo sempre ho dic, no som tan dolents de veritat, creieu-nos, pels punts que portem, però clar, ja sabeu com són aquests equips amateurs a vegades, entre lesions, entre gent per feina, doncs no pot ser, i el cas del Marcos és un mes, un bon central que per una lesió doncs, no s'ha recuperat bé i gairebé doncs, fa molts mesos que no el veiem. Arián Ortega Cabello, l'Arián. Amb aquest me'l quedo jo. L'Ariat jugava amb mi al Júpiter quan jugàvem més de petits i la veritat que arrel de la meva lesió pues, el vaig contactar perquè s'incorporés al Clot a jugar amb nosaltres i la veritat que els partits que l'he vist pues, és un tio que bueno, només medeix 1,90 o 1,95 un espectacle, Van der Sar. Sí? Paral és una màquina amb els peus també i la veritat que ha complert perfectament el seu paper i com a porter del club, doncs, al final el que pots fer és intentar rebre els menys gols possibles. La veritat que l'Ariana ha complert perfectament el seu paper. Molt bé, anem acabant. Ivan Paradeda Roca. Paradeda. Sí, en la mateixa línia, un molt bon jugador, a més físicament l'any passat va fer una progressió, ell va decidir, podem dir, anar al gimnasi i no, va guanyar molta força, molta corpulència, però una lesió l'ha tingut també una tendinitis al genoll fora com 2 o 3 mesos i no l'hem pogut veure tant com voldríem. Bueno. Jordi Pella Ballesteros. Home, el Jordi, el Pella és un tot terreny, és un tio que fa mitges maratons sortint de casa, o sigui, és un tio que està superpreparat físicament i la veritat que al mig del camp es nota moltíssim quan està, perquè corre com ningú, fa un munt de quilòmetres, pressiona a tot arreu, pressiona defenses contraris, ajuda en defensa i la veritat és un luxe comptar amb el Pella. Molt bé. Adrià Planes Vallà. O Valla. És, em sembla, el noi més veterà de l'equip, 37 anys, i sembla el més jove, no, de veritat. Més ràpid de l'equip. És el més ràpid de l'equip, explosiu, baixet, no és gaire alt, però és una màquina, és la meva competència per la banda dreta, però me l'estimo molt, i llàstima també que ell, per tema de lesions, sobretot en aquesta temporada per més tema laboral, doncs no ha pogut estar tot el que li agradaria, però de cara a la temporada que ve volem que segueixi perquè és una de les ànimes de l'equip. He de dir un tio supercompromès que ve de Canet a entrenar. De Canet, cada nit. A 2:15, A 2:15, i sí, això és molt de valorar, és un tio dels històrics del club i que tothom l'estima moltíssim. Hòstia, doncs des d'aquí la nostra salutació perquè té molt mèrit això. Segur que li fa molta il·lusió al Toti del club. Sí, sí. David Rivero Martín. Home, el Rivero és el capità, el que ens anima abans de sortir, el que ens anima durant els partits, el que quan ens foten el 6-0 encara està cridant, treballa enmig del camp juntament, igual que amb el Pella, i salta totes les pilotes, baralla, i la veritat que un luxe de capità. Jo per mi he jugat molts anys a futbol i el millor capità que tinc. Rolando Soro Escartín. Un altre cas de jugador que veterà boníssim, em sembla que ha estat a equips més importants, boníssim, una esquerra impressionant, però clar, el mateix, les lesions. Primer va començar el primer partit de pretemporada, es va trencar un dit del peu i quan s'estava recuperant després va tenir una tendinitis o no sé ben bé què al genoll també i ha estat gairebé tota la temporada apartat, però com a condicions del millor que jo he vist al Clot. Sens dubte. David Rivero Martín. Perdoneu, Robert Rubio Ochoa. Robert Rubio Ochoa. Robert és el president del Clot i és una màquina com a davanter centre. O sigui, per un porter o per la defensa com nosaltres, allunyar la pilota el més lluny possible i que el Robert la baixi, la jugui, que sigui impossible de treure-se-la i que s'inventi gols, perquè és de les poques persones del club que es pot inventar un gol d'una jugada de no res. La veritat que és un davanter que jo crec que també podria estar en algunes divisions. De fet, va arribar a estar quan era més jove a primera, em sembla. Sí? Primera catalana. Clar. Però un espectacle. El problema que alguns ja són pares, com ell. Clar. I el tema de la paternitat afecta. No, i tant, i tant. Exacte, sí. David Tejada Verdiell. Bueno, Tejada és un altre dels històrics. Jo crec que és el secretari tècnic del club i diríem que la màgia del club, no? Si podríem dir. És un tio també que li fot moltes ganes, que es baralla amb tothom. Un tio que li treuen targeta per protestar de la intensitat amb la que viu els partits, però la veritat que
cada any és dels màxims assistents de l'equip, sempre 1 o 2 gols de falta t'aporta i la veritat que també un luxe. Jo crec que el David encarna perfectament el que és el Clot, o sigui, el que més s'enfada quan perdem, però just ha passat 10 minuts i ja quan fem la cerveseta postpartit ja està pensant en el proper partit i dient aquest segur que el guanyarem, això és el Clot. És el més optimista del club, sí. això és innegable. O sigui, hem arribat a perdre 5-0 i arribar a dir que aquest equip no era per tant. Que gran. Però bueno, la veritat que un crac. Molt bé. Anem pel penúltim jugador, Ignasi Vallespí Martínez. Aquest el vaig portar jo, amic meu des de l'escola, jo jugava amb ell a futbol sala, boníssim, és la meva competència a banda dreta. Abans l'Uri ha dit, no, el Víctor, per mi l'Ignasi o sigui, va estar a un nivell espectacular, a sobre també ha estat agafant físic i és un jugador que les condicions, si es calma una mica en el cap, és a dir, és un home que a vegades d'aquells jugadors que no veu què té més enllà de la pilota, però si aconseguim domar això, aquest petit defecte que té, és un tio amb unes condicions tècniques i físiques, jo crec que impressionants. I era l'últim jugador, almenys el que posa aquí, Luis Zapatero Ferrandiz. El millor jugador de la temporada triat pels companys. És un central que jo crec que va sobrat. O sigui, per mi, dels millors jugadors del Clot, un central que ja dic que es passeja per la defensa, que passa que els altres no el podem acompanyar, i una persona molt bona, o sigui, que ens ajuda a tots. Em sembla que també és capità segon o tercer, ara no recordo, i ja dic, millor jugador de la Lliga triat pels companys, o sigui que més no es pot dir. I l'últim, que és el tècnic, el míster, Gerard Tolosa Núñez. I, o sigui, només he d'aplaudir la feina que fa el Tolo, jo crec, no només pel que fa, sinó pel compromís. És un noi que també viu, em sembla que a Sarrià, i viu lluny, no té cotxe, i cada dia, absolutament cada dia, està allà a 2:15. Ell fins i tot arriba abans, arriba a les 10 per preparar pel que hagi de fer, i no és el típic de agafeu i feu 2 exercicis, 2 rondos i partit. No, el tio es curra molt als entrenos, cada dia té una idea preparada i ens prepara físicament. Ell és preparador físic, de fet, i jo només he d'aplaudir perquè un home que no juga, que tingui aquest compromís de ser l'entrenador, que ell mateix em sembla doncs, que va fer el curs d'entrenador per poder ser el titular, diguéssim, l'entrenador, i tot això ho fa per nosaltres, per amor al club, i jo crec que és impressionant. Que gran, molt bé. El Tolo és l'ànima del club. Molt bé. Recordeu, us podeu seguir a les redes socials, @clotatlètic, al Twitter. Portal web també tenen el Tumblr, tan famós, clotatlètic.tumblr.com, TUMBLR.com, i alguna red social més esteu? També esteu a Facebook? Estem a Facebook, que tenim uns 250 seguidors, i justament a Twitter aquesta tarda he vist que hem superat els 800 followers. Mira que bé. Així que a veure si podem arribar als 1.000 la temporada que ve. I no, la veritat que les xarxes socials aporten molt, no? Perquè permeten arribar a la gent, i al final som conscients, no, de que no arribarem a moltíssima gent, però si més no serveix com perquè els nostres amics i els nostres familiars tinguin un punt de reunió i puguin veure algun gol, algunes fotos, puguin veure seguir els resultats. És una bona eina, la veritat. Entreneu cada dimarts i cada dijous 10:30? Exactament. I jugueu els partits el dissabte a les 4:45 a casa. Al municipal del Col de la Mel. Molt bé. I deixa'm dir que vesteixen la samarreta blanca, creu vermella de Sant Jordi, pantaló negre i mitges negres. Exactament, la creu de Sant Jordi la portem a la samarreta. El porter va de verd, això sí. Molt bé, nois, ho hem repassat absolutament tot. No voleu fer un balanç global de la temporada, ja que hem arribat al final? Home, jo crec que com a balanç, a nivell col·lectiu, és el que et deia, van començar la temporada molt lastrats per les baixes molt sensibles, de gent que portava anys i que portava moltíssim al Clot i titulars, però alhora ens hem reforçat molt bé. Jo crec que el Carlos, el Manu i el Martí han estat 3 fitxatges de luxe, i que em perdonin si em deixo algun més, però la temporada amb les lesions, i jo el primer, la veritat que és difícil mantenir un nivell, però bueno, esperem l'any que ve poder competir, si més no, més de tu a tu amb els equips, no? I intentar arribar al final de partit empatats, perdent d'1 o amb opcions de poder puntuar. Sí, només fer una crida de cara ara que acabarem la temporada regular. Qui vulgui és molt benvingut, sempre ho són, però ara encara més a provar, si li agrada, i per què no, doncs a provar un possible fitxatge de cara a l'any que ve, que sempre doncs, estem amb els braços oberts a rebre gent. Molt bé, doncs com a colofó final anem a sentir l'àudio
Iberia Unión 0, Clot Atlètic 1. Gol de Martí. Gol de Martí, aquí ho posa al minut 24 de partit. Anem a sentir com ho van viure els jugadors del Clot Atlètic. Aquí està la gran celebració dels jugadors del Clot Atlètic. Bona jugada, Bona passada jugada. llarg de Luis cap a Manu. Manu que intenta guanyar la línia de fons, fa una passada cap a Edu i Edu em sembla que la deixa cap a Martí, que remata molt bé. Golaç. Fantàstic, doncs escolteu bé, bon repàs avui del Clot Atlètic, han sigut bastants minutets, quasi... No, molt agraïts per l'oportunitat hem arribat que ens quasi a la doneu. mitja horeta. Molt agraït. Molt bé.